Tothom sap que el planeta Terra està cobert majoritàriament per aigua, concretament un 71% de la superfície, on els oceans en representen el 96,5% de tot aquest volum. Potser li hauríem de dir planeta blau? El cas és que els oceans són un indret poc explorat, només es coneix un 5% del volum total. Hi ha una gran quantitat d'espècies que encara estan per catalogar, i avui en dia encara resulta complicat poder dir un nombre exacte d'espècies que viuen als oceans. Avui ens cordem les xiruques, o més ben dit, ens posem els escarpins per conèixer a Observadores del Mar, un projecte de ciència ciutadana que estudia la presència i distribució d'espècies de flora i fauna marines. Hem quedat amb la Maria, qui ens explicarà en què consisteix aquest projecte i podrem fer de voluntàries. Som-hi! Observadores del Mar és una plataforma de ciència ciutadana que mobilitza tota una comunitat en la investigació i la conservació marina. Qualsevol persona, sin necessitat de que sigui experta, pot aportar informació sobre impactes que vegi al mar o canvis que percibeixen o espècies exòtiques, diferents projectes de la plataforma. Els canvis estan passant molt ràpid i si tenim molta gent amb els ulls oberts, podem tenir una escala temporal i espacial molt més grossa per poder investigar el que està ocorrent al mar. Doncs poder tenir una xarxa d'alerta temprana per poder detectar impactes, per poder detectar canvis, per poder detectar espècies exòtiques. I tot això també mobilitza a la ciutadania, que està molt més conscienciada, per poder posar millors mesures de conservació que siguin més eficaços. La Maria ens ajudarà a fer les nostres primeres identificacions de l'aigua fent snorkel. Farem fotografies de les plantes i els animals que veiem i després les pujarem a la seva plataforma. Sabem que el medi marí està poc explorat, tot i així no s'estudia tant com el medi terrestre, no té tantes zones protegides i es vulneren més fàcilment els seus hàbitats. Per poder aplicar mesures de conservació adequades envers la biodiversitat, necessitem conèixer quines espècies hi habiten i com es distribueixen. Observadores del Mar és un projecte internacional i aquí es pot participar a tot el litoral català. Necessitem que la ciutadania s'impliqui en l'observació de la flora i la fauna marina per poder analitzar aquestes dades i poder prendre les mesures necessàries. Participa!